evidentment doncs, va vinguent. Lògicament, un any com aquest, doncs, que ens ha plogut pràcticament tota la setmana que estem portant de pluges, o sigui, els hi és una dificultat a la gent. A part de que molta gent, doncs, esclar, venen a netejar i el moment que ha tornat a ploure es torna a embrutir. Aquests dies previs la pluja ha fet una mica la guitza, però cada cop són més les famílies que avancen les visites als cementiris abans del dia de Tots Sants. Jaume Casas, gerent de la funerària Besora, també explica que, tot i que la incineració és l'opció més habitual a l'hora d'acomiadar els éssers estimats, aquests últims anys ha augmentat l'interès de les famílies d'enterrar les cendres. Sembla que hi ha gent que realment doncs, els hi empipa una mica espargir les cendres en un lloc perquè hi ha uns moments determinats, no en diguis per què, doncs a la vida, que tu vols desfogar, vols parlar amb el cert que has deixat, i llavors si la tens o la totalitat o una part guardada amb el nitxo, sembla que el tens més a prop. Hola, què tal? Bona tarda, benvinguts a les notícies. Aquest dijous parlarem també de panellets. Hem anat cap a la pastisseria Ferrer, que esperen vendre entre 300 i 400 quilos de panellets aquests dies. En el cas de la pastisseria Olotina, ofereixen un total de 16 tipus diferents de panellets. I també parlarem de les semifinals de l'OPFest. Després de diversos programes on hem conegut els quatre candidats, aquest dissabte serà el torn de descobrir el nostre representant per les finals catalanes. I en esports, la Unió Esportiva Olot guanya el Córdoba als penals i passa a la pròxima ronda de la Copa del Rei. Els de Pedro Dolera van enviar el partit a la pròrroga amb un gol de Juaco i Marc Mas de la tanda de penals va desfermar l'eufòria a l'estadi municipal. A Consum tenim la feina que busques, la que et permet conciliar i gaudir de 5 setmanes de vacances i que t'ofereix beneficis que només trobaràs en una cooperativa. Sona bé, oi? Entra a Consum.es, a l'apartat Treballa amb nosaltres, i troba-hi les ofertes disponibles. La incineració és l'opció més habitual a l'hora d'acomiadar els éssers estimats. Tot i això, segons el gerent de la funerària Besora, Jaume Casas, augmenta l'interès dels familiars per enterrar les cendres i així poder-los tenir més presents. Aquest divendres, coincidint amb la Diada de Tots Sants, l'Ajuntament d'Olot tornarà a organitzar un acte de record als olotins difunts. Com ja és tradició, un any més tots els olotins i olotines tornaran a passar per al cementiri municipal d'Olot per recordar els seus familiars i amics amb motiu de la Diada de Tots Sants. Durant l'any, però, la gent segueix anant al cementiri per decorar els nínxols amb flors i records. Tot i això, cada cop és més freqüent que la gent opti per incinerar en comptes d'enterrar. Sembla que hi ha gent que realment doncs, els hi empipa una mica espargir les cendres en un lloc perquè hi ha uns moments determinats, i no en diguis per què, doncs a la vida, que tu vols desfogar, vols parlar amb el cert que has deixat, i llavors si la tens o la totalitat o una part guardada amb el nitxo, sembla que el tens més a prop. A més, també ha explicat que la gent segueix gastant més o menys el mateix pels seus éssers estimats. Des de Besora també han notat un increment de la gent que incinera directament sense cerimònia civil ni religiosa, ja que el representa un estalvi econòmic. Casas explica que el 90% dels familiars segueixen apostant per al tanatori, tot i que amb un petit canvi. El que sí que hem notat és que, per exemple, abans de la pandèmia hi podien passar-s'hi un dia i mig o dos dies inclús al tanatori, i ara t'hi passen a vegades una tarda o un dia, com a molt, lligant-ho amb l'enterrament. O sigui, vindran de primera hora del matí fins a l'enterrament, si és la tarda, doncs fins a l'hora de l'enterrament. Això sí que hi ha hagut aquest canvi de baixar una mica el nombre d'hores que estan al tanatori. A més, des de Besora ofereixen flors naturals i artificials al mateix cementiri i un servei de manteniment anual. Segons uns dels treballadors, Marc Vallès, la gent prefereix comprar flors artificials durant l'any. No, flor artificial perquè ja et dic que és la que dura tot l'any i la flor natural has de comptar que ara si poses flor natural doncs dura dos dies, dos, tres dies i llavors ja s'han de canviar i la gent prefereix posar artificial, per això tenim aquesta sortit tan esplèndid aquí. Des de l'Ajuntament d'Olot organitzen un any més l'acte d'ofrena que comptarà amb una lectura de poemes i les actuacions musicals de l'alumnat de la Camerata de l'Escola Municipal de Música d'Olot. Es durà a terme al cementiri d'Olot amb una novetat respecte a altres anys, ja que enguany es farà a les 12 del migdia i no a la 1, com s'havia fet sempre. En cas de pluja es durà a terme dins la sala polivalent.
i el preu dels panellets es manté respecte a l'any passat. Des del Gremi de Pastissers preveuen uns bons dies de vendes. Jordi Ferrer, de la pastisseria Ferrer, explica que calculen vendre entre 300 i 400 quilos de panellets durant aquests dies. Afegeix que els preus es mantindran com el 2023 i que no s'encareixen degut a que els costos de les matèries primeres no han variat. En el cas de la pastisseria Olotina, ofereixen un total de 16 tipus diferents de panellets. Temps també per al dolç durant aquests dies de castanyada amb els panellets, element típic que no falta cap taula en algun àpat. Aquest any, com sempre, n'hi haurà per a tots els gustos i en casos com els de la pastisseria Ferrer n'hi haurà un ampli ventall. Fins a 16 tipus se'n vendran durant aquests dies, 6 dels quals porten xocolata, cacau o derivats. Tot i així, els preferits segueixen sent els de pinyons. La gran novetat aquest any és un panellet que està format de crema de xocolata i avellanes, que es considera una bomba de gustos. El responsable de la pastisseria Ferrer, Jordi Ferrer, explica què esperen durant aquests dies pel que fa a venda i producció de panellets. Serà més o menys igual, perquè els panellets sí que va haver-hi anys abans de la pandèmia que semblava que baixava una mica, però sembla que ha tornat a remuntar i que ens agrada i ens interessa, no nosaltres, sinó també el client, que aquestes tradicions es continuïn mantinguent, no? I això, vull dir, les quantitats de panellets, nosaltres calculem entre els 300 i els 400 quilos que es vendran en aquests dies. Una de les incògnites cada any és quin preu tindran aquests panellets. Fa uns anys, l'increment del preu dels pinyons va disparar-ne el seu preu, però aquest any es manté la tendència del 2023. No variaran els preus i seran similars als del darrer any. Els preus de venda continuen tenint els mateixos de l'any passat, ja que no s'han encarit els pinyons, estaven molt alts, no han pujat més del que estaven. L'ametlla sí que haurà pujat una mica, però amb la petita rebaixa dels pinyons, una cosa anar per l'altra. Per tant, els preus es mantenen els mateixos de l'any passat. Els panellets i les castanyes seran els protagonistes d'aquest dijous i divendres en la celebració d'un nou any d'actes tradicionals a casa nostra. Els panellets no faltaran a la cita per posar-hi el punt dolç. Comencen les obres de millora a la xarxa d'abastament d'aigua de les preses. Els treballs han començat amb la substitució de les canonades del camí de Can Masot i continuaran amb la detecció de fuites al polígon industrial. Per fer-ho, compten amb una subvenció de l'Agència Catalana de l'Aigua de 292.000 euros. L'Ajuntament de les Preses ja ha començat a invertir els 292.000 euros subvencionats per l'Agència Catalana de l'Aigua per tal de fer millores a la xarxa d'aigua del poble. Hem fet un carrer, el camí de Can Masot, doncs, que era un dels camins doncs, que ens preocupava més i havíem de fer un canvi de la canalització, de passar de fibrociment a PVC. Hem fet aquest canvi ja, que ja està feta, i ara anirem per la sectorització i la digitalització de diferents punts del municipi, que el polígon industrial doncs, hi ha una bona part doncs, per poder, doncs, quan hi ha pèrdues, detectar ser ràpid, poder doncs, saber doncs, d'allà on venen els rebentons, on venen les pèrdues i poder doncs, de tancar i la digitalització dels comptadors, que també és important. Per ara el consistori no preveu construir nous pous, sinó arreglar els dos que ja tenen. Més pous no, sí que tenim també una subvenció també d'ACA doncs, per arreglar els dos pous que tenim, del carrer Roura i de Capissa, que tenim, doncs, també ens han donat una subvenció per poder-hi fer doncs, els manteniments corresponents i les millores doncs, per poder doncs, que siguin més autosuficients aquests pous i que no baixar l'aigua, podem anar una mica més fondos, hi ha temes de bombeig que estan vells i també els hem d'anar canviant. Pel que fa a l'estat hídric del poble, des de l'Ajuntament asseguren que no estan malament, tot i que sí que han notat una baixada del nivell de l'aigua dels aqüífers. I l'Ajuntament de la Vall de Bianya completa les obres del pont de Can Porxes i està fent millores a la xarxa d'aigua de la Canya. L'Agència Catalana de l'Aigua subvenciona les obres amb 300.000 euros amb l'objectiu de millorar la xarxa i reduir possibles pèrdues d'aigua. Amb el final d'any a l'horitzó, l'Ajuntament de la Vall de Bianya va completant el seguit d'obres que tenia previstes a diversos nuclis de la població, amb un pressupost de 243.000 euros, 175.000 dels quals, pagats amb una subvenció del PUOSC i la resta amb diners propis, s'han fet millores a un camí de Sant Pere d'Espuig i també al pont de Can Porxes a la Canya. També a la Canya l'Ajuntament ha invertit els 300.000 euros de subvenció concedida per l'Agència Catalana de l'Aigua per fer millores a la xarxa d'aigua, concretament a alguns carrers vells. En aquesta mateixa zona del poble tenen previstes més millores de cara al futur. El que hem anat ha estat per solucionar el tema de les pèrdues d'aigua, però a més tenim previst canviar doncs, enllumenat, canviar clavegram de tots aquests carrers nous que es fan. Això és un projecte que ja tenim sobre la taula i ara a l'espera tots de que surti altre cop un pla d'obres per apuntar-nos i per posar-ho sobre la taula.
L'Ajuntament també té previst canviar l'enllumenat de la travessera de Llocalou per posar-hi llums més eficients i estalviar així energia. A la llar d'infants del municipi, l'Ajuntament també ha invertit 16.000 euros per climatitzar 3 aules i el menjador, i també es té previst fer actuacions a una esllavissada que fa un temps es va produir a Capsec. Gairebé 2.000 votacions i 30.000 visites a les nostres xarxes socials amb les finals territorials de l'OPFest. Després de diversos programes on hem conegut els 4 candidats, aquest dissabte serà el torn de descobrir el nostre representant per les finals catalanes. La gala final de l'OPFest es podrà veure per Olot Televisió a les 10 de la nit. La música ha estat la protagonista de Ràdio Olot i Olot Televisió aquestes dues últimes setmanes amb l'OPFest. És un concurs de nous talents musicals de les televisions locals del territori que busca la millor cançó de Catalunya. Cada comarca hi serà representada amb un candidat i a la Garrotxa, com que se n'han presentat 4, hem decidit fer uns programes on heu pogut acabar de conèixer el vostre candidat preferit i esvair qualsevol dubte en cas que en tinguéssiu. Els nostres candidats són Eric Latorre, Santa Mandra, Marc Endurell i Alba Cels. D'aquests 4 només en pot sortir un i la veritat és que vosaltres ja heu tingut molt a dir, ja que per les xarxes socials de Ràdio Olot i Olot Televisió hem arribat a les gairebé 2.000 votacions i fregant les 30.000 reproduccions. Per decidir qui serà el guanyador hem comptat amb 3 jurats. Per un costat, el jurat de la casa amb els treballadors de Ràdio Olot i Olot Televisió, d'on en sortirà un nom. També hi ha el jurat professional format per Gerard López, de Teràpia de Xoc, que en Jordi Serrat, director de l'àrea musical d'Olot Cultura i també de les Festes d'Altura, i la Núria López, d'actriu, cantant i finalista del programa Eufòria de TV3. El tercer jurat heu estat tots vosaltres amb les respectives votacions que heu fet a través de les xarxes socials. OPFest. Aquests són els candidats a representar la Garrotxa. Vota el teu candidat a l'Instagram de Ràdio Olot i Olot Televisió. Per saber qui serà el que representarà la Garrotxa a les finals catalanes de l'OPFest, ho podreu veure a través d'Olot Televisió aquest dissabte a partir de les 10 de la nit, en un programa especial on recollirem totes les entrevistes i descobrirem el guanyador o la guanyadora d'aquesta edició. I aquest divendres Olot Televisió estrena el documental La Pubilla, protagonitzat per 4 dones pageses, pretén ser un retrat sense filtres del dia a dia d'un grup de dones valentes que es dediquen al sector primari. La Pubilla és una coproducció d'Olot Televisió i la xarxa de televisions locals de Catalunya. Es podrà veure a tot el país aquest divendres a les 7 de la tarda. Em dic Marina Vilalta i visc a l'última bloguera. Soc l'única dona que tinc 97 anys i encara vaig vestir aquestes costes amb el ramat. Durant els segles XVIII i XIX, al món del camp a Catalunya, va existir la figura de la pubilla. Quan faltava l'hereu, la dona era qui assumia el paper de salvaguardar el patrimoni. La seva feina es centrava principalment en les tasques domèstiques, cuidar el bestiar petit i conduir l'hort. Però la seva vida no era gens fàcil. Avui, la vida d'aquelles dones és diferent, però continuen tenint un paper fonamental en l'equilibri territorial del país. Dirigit per l'Albert Brosa, la pubilla és un retrat de 4 dones del Pirineu de diferents generacions.
la Mireia Vilalta, que és pastora, la Gemma Vila i la Sara Gutiérrez, que són pastores i ramaderes, i la Marina Puigcorbé, que és pagesa. Un retrat costumista d'una professió imperdible. Volem reunir gent que comercialitza formatges. Em dic Sara Gutiérrez i tinc 46 anys. Vaig decidir emprendre un camí de vida molt a prop de les coses que de veritat m'importen. La vida m'ha posat un entrebanc inesperat. Fa uns dies em van diagnosticar un càncer. És que jo no vull deixar de fer això. És massa xulo. El documental, que s'estrena aquest divendres a les 7 a través de la xarxa de televisions locals de Catalunya i a la xarxa Més, és una coproducció d'Olot Televisió i la xarxa. I ara és el moment de fer una pausa. A la tornada parlarem del projecte Sota 30 graus d'Olot Cultura, un vespre cultural per joves d'entre 20 i 30 anys amb un espectacle teatral, una estona de conversa amb el bar obert i un concert de hip-hop. Tornem en uns minuts. Fins ara. La Unió Esportiva Olot guanya el Córdoba als penals i passa a la pròxima ronda de la Copa del Rei. Els de Pedro Dolera van enviar el partit a la pròrroga amb un gol de Joaco i Marc Mas a la tanda de penals va desfermar l'eufòria a l'estadi municipal. Els olotins rebran probablement un equip de primera divisió a la pròxima ronda. Màgia. Això és el que s'ha viscut aquest dimecres a la tarda a l'estadi municipal. La Unió Esportiva Olot s'ha carregat tot un Córdoba de segona divisió a la tanda de penals després de forçar la pròrroga amb un gol de Joaco a la segona part. L'entrenador dels olotins, Pedro Dolera, ha acabat el partit visiblement orgullós dels seus jugadors a la sala de premsa. Que hem trobat en Gompi, hem trobat en Xema, inclús en Terma, que ja estava, no sé els quilòmetres que no ha fet, però vull dir, una passada. La veritat és que avui no tinc paraules per descriure l'esforç, perquè tothom ha volgut anar a full. La Unió Esportiva Olot ha superat el Córdoba de segona divisió als penals i ho ha fet en un estadi municipal ple de gom a gom i davant una afició entregada al màxim. Els futbolistes de Pedro Dolera han rebut el Córdoba de segona divisió, conscients que si volien competir havien de donar el seu 200%. El cert és que el tècnic no els pot retreure res als seus jugadors perquè han signat un partit sublim. Abans de començar, això sí, s'ha guardat un minut de silenci en memòria de les víctimes que ha provocat la Dana al seu pas per València. El Córdoba ha volgut tenir la pilota des del començament del maig, però s'han topat amb una defensa sòlida liderada per Ayala i Bernils i amb un autèntic soldat a la porteria, Pol Ballester. Joaco, aquest dimecres titular, ha desaprofitat un 1 contra 1 claríssim davant Ramon Vila. L'Olot s'ho ha volgut creure, però els andalusos han trepitjat primer. Un contraatac conduït per Cuqui ha acabat amb Jude Sonsubel, culminant amb un bon xut creuat que ha superat Ballester. Abans del descans, Terma, que ha jugat tots els minuts possibles, ha tingut una clara ocasió per empatar el partit, però tampoc ha pogut ser. Les coses han començat a canviar la segona meitat. Dolera ha fet entrar Xema Moreno i l'Olot ha començat a carburar. Els olotins han practicat un joc més vertical i amb pilotes directes a l'atac. Forés ha fet molt de mal per la banda esquerra i precisament en una d'aquestes ha arribat el gol de l'empat. Joaco ha rematat una passada excel·lent del mateix Forés i l'estadi municipal ha embogit. Hem fet un partit molt complet, en moltes ocasions. Pensàvem que tindríem menys, que parlàvem al vestuari que tindríem 3 o 4 i que hauríem d'aprofitar-les, però bueno, mira, s'han fet de més i molt content per la victòria. Ayala ha tingut l'última oportunitat per forçar la pròrroga, però el central ha rematat un córner centrat a la perfecció per Uri González, que ha acabat marxant fora després de topar amb el travesser. A la pròrroga, la Unió Esportiva Olot ha continuat dominant el partit i sotmetent un Córdoba que ha patit i molt per contrarrestar les ofensives olotines. Gompi ha sigut clau desbordant a la banda i les actuacions dels joves debutants Marco Mamala i sobretot Sergi Marcillo del filial han estat molt destacables. Bueno, portava la setmana entrenant amb la pretemporada i algun entreno i bueno, content per haver debutat.
Després de 120 minuts, l'estadi municipal ha vist com el partit desembocava en una trepidant tanda de penals amb segurament el record de l'última vegada contra l'Andorra l'any passat quan els olotins van deixar escapar la Copa Catalunya. Aquest dimecres el guió que ha escrit el destí ha estat completament diferent. El Barran ha avançat als cordobesos, però Gompi ha empatat. Theo Zidane no ha fallat, però Robert Costa tampoc. Yoldi ha enviat la pilota als núvols, però Guillem Terme ha xutat massa centrat. El gran moment ha arribat quan Ballester ha aturat el xut de Casas i Chema Moreno ha avançat els olotins a la tanda de penals. Jacobo ha marcat el 3-3 i amb la seguretat d'un autèntic veterà, Marc Mas ha colpejat la pilota per enfonsar-la a la xarxa i enviar l'Olot a la pròxima ronda de la Copa del Rei. Quan està una mica viu, segueix competint i ho hem tornat a fer avui. Con un equip de segona A, un equip intens, un equip bo, sobretot ja ho hem vist a la primera part, però jo crec que aquest equip l'Olot ha aguantat bé, han seguit competint, han seguit confiant i els de fora ens han ajudat molt. No? Aquesta afició que tenim, pues, com vaig dir, pues, és necessari. Història a l'estadi municipal d'Olot justament el dia del 103è aniversari del club. La Unió Esportiva Olot ha jugat aquest dimecres en un camp guarnit amb 1.432 espectadors, també un bon nombre d'aficionats de l'equip andalús, però sobretot una grada jove que no ha parat d'animar en tot moment. Els jugadors de Pedro Dolera rebran gairebé amb tota probabilitat un equip de primera divisió en la pròxima ronda de la Copa del Rei, però abans s'hauran de tornar a centrar en la Lliga. L'Olot rep aquest diumenge l'Atlètic Balears a les 12 del migdia. Com sempre, el partit es podrà seguir en directe a la sintonia de Ràdio Olot des de mitja hora abans. I l'hoquei Olot només pensa en sumar la segona victòria consecutiva. Els olotins rebran el Taradell renovat. Després de sumar els primers 3 punts de la Lliga Lloret, els de Ràfols i Piera no refien d'un conjunt osonenc que va estar a punt de renunciar a la plaça de la categoria. Arnau Vidal i Aniol Manga són dubte pel duel que jugarà aquest diumenge a partir de les 6 de la tarda a la Josep Jou. No relaxar-se ni un segon. És la principal consigna de l'hoquei Olot pel partit d'aquest diumenge. És la tercera jornada del grup sud de l'hoquei Lliga Plata i l'equip no vol desenganxar-se fàcilment d'una dinàmica que pot significar sumar 2 victòries consecutives. Després de millorar les sensacions a Lloret, on el conjunt olotí va guanyar-hi 2-5 i demostrant ser un equip dur defensivament, ara esperen poder sumar la primera victòria del curs a casa. Amb un balanç de 8 gols a favor i també 8 en contra, l'hoquei Olot vol reduir aquestes xifres pel que fa a rebre gols en contra. Precisament en aquest aspecte hi posa èmfasi el tècnic de l'equip, Miqui Ràfols. Nosaltres crec que el que ens va passar la primera jornada ens ha de servir per entendre l'equip que som, per entendre quines són les nostres fortaleses i quines són les nostres debilitats. I com hem comentat altres vegades, som un equip que no acostumem a fer molts gols i que, per tant, no podem anar a resultats llargs. El rival de l'hoquei Olot aquest diumenge serà el Club Petit Taradell. Els osonencs van estar a un pas de renunciar a la seva plaça a l'hoquei Lliga Plata per motius econòmics i esportius, però a última hora la van mantenir. Ho van fer a base de confiar en jugadors de la casa i fitxatges de nivell, com Gil Canal o Arnau Gangú. Arriben després de sumar l'únic punt dels 6 que han aconseguit sumar en aquest inici de Lliga. En la primera jornada van perdre 6-2 a la pista del Barça Atlètic i fa una setmana van empatar a 4 davant el Palafrugell. Amb la situació amb la que es van trobar han pogut construir un equip bo, un equip que pot competir a la categoria. Així ho ha demostrat la setmana passada empatant a casa amb el Palafrugell i a més encaixant el gol de l'empat a pocs minuts per acabar el partit. Per tant, en moltes fases del partit ells van estar dominant amb el marcador a favor. L'hoquei Olot Club Petit Taradell jugarà en un dia i horari poc habitual dels partits del primer equip masculí. Serà diumenge a partir de les 6 de la tarda a la pista Josep Jou i que comptarà amb una castanyada prèvia pels aficionats. Com sempre, es podrà seguir tot plegat en directe a Ràdio Olot a partir de 6:15. I avui és dijous i ja podem trobar els punts de venda habituals d'un nou número de la comarca. Aquesta setmana els protagonistes són els volcans, amb la setmana de la volcanologia. El setmanari ha realitzat una entrevista també a l'olotí Xavier de Borós, tot un referent internacional a l'estudi dels volcans. La comarca d'aquesta setmana també parla sobre els pressupostos i ordenances de l'Ajuntament d'Olot o també l'estudi sobre la soledat no volguda a la comarca, entre molts altres continguts.
Olot Cultura organitza un vespre cultural per joves d'entre 20 i 30 anys. La proposta, que porta per nom Sota 30 graus, inclou un espectacle teatral, una estona de conversa amb el bar obert i un concert de hip-hop. Les entrades es poden adquirir al web d'Olot Cultura a un preu de 7 euros. Un dels objectius de l'àrea de cultura d'Olot és oferir propostes culturals diverses, una oferta de cultura àmplia per a tots els gustos i també per a totes les franges d'edat. N'hi ha una en concret, però que queda una mica més dissolta i que costa una mica més encabir en algunes de les propostes, la jove. Precisament per això, des d'Olot Cultura han organitzat una proposta diferent a les habituals. Dissabte 16 de novembre, a partir de les 7 de la tarda, tindrà lloc el Sota 30 graus, un vespre cultural amb teatre, bar obert i un concert a la sala al Turín, dirigit exclusivament als joves d'entre 20 i 30 anys. Tena Busquets, responsable d'Arts Escèniques d'Olot Cultura, explica que és una proposta per donar cobertura a una franja d'edat que reclama una programació cultural més propera als seus interessos i una forma de consum cultural menys tradicional. Amb aquest nom el que busquem és això, és acostar-nos més a la franja alta, o sigui, no estem buscant tant adolescents o joves més de la franja adolescent, sinó que estem buscant aquests joves més adults, no? Més que poden decidir ells què fan amb els seus diners, amb el seu temps d'oci, amb el seu i amb la seva colla, no? La jornada començarà amb un espectacle teatral, sí, a càrrec de Teatre de l'Aurora, a través de la història de quatre joves, parla sense embuts del desig i el consentiment des de la llibertat de cadascú. És una producció que ja ha voltat per bastants festivals, amb molt bones crítiques, que parla d'una manera molt desacomplexada sobre el consentiment. No és un espectacle que parli sobre drames d'abusos, sinó que posa el tema del consentiment una mica en discussió, no? Potser començo dient que sí, però després és que no, potser començo dient que no, però després és que sí, i aquí anirem veient a través de com històries de vida de diferents joves, doncs totes aquestes històries de vida que transiten doncs per diferents moments o estadis o acceptacions o negacions d'aquest consentiment d'una relació sexual. Després de fer el toc al bar obert i una estona de conversa, començarà el concert de Vicky Flock, un trio de rap poc convencional que ofereix un espectacle carregat d'energia, molt ballable i amb un missatge crític propi del hip-hop. Aquesta nit borratxera, cerca d'autoestima com agull a la platja, amb rutines dràstiques, fumar la tatxa, sortia cada nit buscar nostàlgies on posar la cica. La cultura, per sort, és una cosa viva, i també és viva al llarg de la nostra vida, no? I els nostres gustos canvien i tal. Però és intentar trobar coses que puguin ser com interessants, i alhora doncs, crear aquest espai on bueno, ni per dalt ni per baix et molestin molt, per dir-ho així d'alguna manera. Les entrades que inclouen els dos espectacles estan disponibles al web d'Olot Cultura per un preu de 7 euros. Fins aquí l'informatiu d'aquest dijous, un informatiu on hem parlat de Tots Sants. La incineració és l'opció més habitual a l'hora d'acomiadar els éssers estimats. Tot i això, segons el gerent de la funerària Besora, Jaume Casas, augmenta l'interès dels familiars per enterrar les cendres i així poder-los tenir més presents. I també hem anat a la pastisseria Ferrer, on aquests dies esperen vendre entre 300 i 400 quilos de panellets. En el cas de la pastisseria Olotina, ofereixen un total de 16 tipus diferents. I també hem parlat de les semifinals de l'OPFest. Després de diversos programes on hem conegut els quatre candidats, aquest dissabte serà el torn de descobrir el nostre representant per les finals catalanes. I en esports, la Unió Esportiva Olot guanya el Córdoba als penals i passa a la pròxima ronda de la Copa del Rei. Els de Pedro Dolera van enviar el partit a la pròrroga amb un gol de Juaco i Marc Mas a la tanda de penals que va desfermar l'eufòria a l'estadi municipal. Doncs fins aquí l'informatiu d'aquest dijous. Tot seguit, després de la previsió del temps, us deixem amb l'Aldia Comarques de Girona a la seva edició migdia. Nosaltres tornem a les 8. Que vagi bé, adéu-siau.